Despertar de postal, però amb la pitjor de les realitats. Glòria ha destrossat el front marítim de l'Ampolla, d'un extrem a l'altre. Amb aquestes imatges costa d'imaginar com eren les platges tan sols fa uns dies i que any rere any atreuen centenars de milers de turistes. L'Amèlia porta un bar al municipi. El punt àlgid del temporal no va patir per la proximitat de les ones, però reconeix que no ho havia vist mai. Jo no ho havia vist mai. Tinc 82 anys i no ho havia vist mai. Però no era desgarrir. Nosaltres aquí no ens ve a esgarrifar, m'entens? Perquè allà sí que es veia més. Però aquí la mar pues, pegava el coll i ja està. Mentre brigades i operaris comencen a netejar, l'Ajuntament fan càlcul. Si la valoració inicial dels danys era de 800.000 euros, l'alcalde creu que superarà el milió i mig. Dilluns es farà un ple per declarar l'Ampolla zona catastròfica. La veritat que és una situació molt complicada, estem molt afectats anímicament i ja estem intentant netejar tot allò que pugui accedir la gent a les seves cases, els carrers estiguin en condicions i la gent pugui passejar una mica mínimament pel poble, no? I el que estem fent després valorarem i estem valorant ja quins costos poden haver, perquè cada dia que passa estem veient que els possibles costos s'estan incrementant. Més enllà de les actuacions d'emergència, l'alcalde demana també inversions al Delta. Les mesures més urgents és poder ficar condicionat el que són el tram dels passejos marítims i les platges, no? Tenim la Setmana Santa molt a la vora, el mes d'abril, i per tant hem de condicionar molt tant en l'aportació de sorres com en la reposició el més immediat possible del passeig marítim, de l'Arenal, de la zona de Cabrot, de la zona de Platja d'Avellanes. Això sí, el que més immediat que demanaríem, a part de ja prendre mesures en sèrio i sentar-nos tots plegats, totes les administracions, per poder donar una solució al problema, ja no de la regressió del Delta, que ja és un fet, sinó també ara al desastre que hi ha hagut i a la catàstrofe que hi ha hagut i que tal com ha quedat el Delta en aquests moments. Ports de la Generalitat ja ha anunciat que actuaran les properes setmanes al port per restablir els danys estructurals que han patit les instal·lacions portuàries, paral·lelament a planificar actuacions de millora del dic a mig termini.